conte Bones notícies, males notícies, de Jeff Mack, editorial B de Bloc. Una història tendra i divertida sobre dos amics, un conill i una rateta, amb mirades molt diferents sobre la vida. I tu, de quin color la veus? La vida té molts colors. Tu la pots veure amb ulleres de colors alegres i de forma positiva, o la pots veure amb ulleres de colors foscos i de forma negativa. El got pot estar mig ple o mig buit. Tu l'esculls. Oh, quina il·lusió! M'he trobat un cistell! Què hi haurà dins? Això sí que és una bona manera de començar el dia! Que content que estic! Soc molt feliç! Noi, no t'entenc ben gens. Per què estàs tan content? Per haver trobat un cistell? Bones notícies! Bones notícies! Doncs mira quin desastre de dia. Tu dius que l'has començat molt bé, doncs jo molt malament. Ara es posa a ploure. No em dius faltava això. Males notícies, males notícies. No t'amoïnis, rateta, que dins del cistell hi havia un paraigua. Així no ens mullarem. Quina sort que hem tingut. Bones notícies, bones notícies. Tu creus, de veritat, que això són bones notícies? Amb aquesta ventada i aquest temporal no sé on aniré a parar. Males notícies, males notícies. Oh, que bé! Mira, s'ha penjat dalt d'un pomer. Ara així podrem agafar pomes i fer melmelada. Quina sort! Si no s'hagués penjat, no hauríem vist el pomer. Bones notícies, bones notícies. Quina sort, quina sort. Jo, conillet, no sé on veus la bona sort. El vent i la pluja estan fent caure les pomes i semblen pedres que cauen damunt el meu cap. Ui, ui, quin mal. Males notícies, males notícies. Mira, rateta, com que tenim molta gana i encara no hem esmorzat, podem aprofitar per menjar també una poma cada un. Oh, que vermelles, bones i dolcetes que seran! Bones notícies, bones notícies. Carai, noi, no ens havíem de menjar unes pomes vermelles, dolces i delicioses. Doncs aquí hi ha algú que també li agrada la meva poma. Mira aquest cuc, se l'està menjant. Uix, ai, quin fàstic. Males notícies, males notícies. Rateta, no t'enfadis. Aquest cuc també necessita menjar i aquestes pomes són molt bones. Mira, a dins del cistellet hi havia un pastís i em sembla que és fet amb melmelada de poma i xocolata. Que bo que serà! Bones notícies, bones notícies. Coi, sembla que els animalons em persegueixen. Abans un cuc a la poma i ara una abella que vol el meu pastís de melmelada. Ai, treu-me-la d'aquí, que potser em picarà. Males notícies, males notícies. Aquest cistell està ple de coses que ens fan molta falta. Mira què he trobat. Un matamosques. Espantarem a l'abella i així marxarà i ens podem menjar tranquil·lament aquest pastís tan deliciós. Bones notícies, bones notícies. Però què fas, conillet? Mira com he quedat empastifat i l'abella ha marxat, maleït matamosques. Males notícies, males notícies. Ai, és que em fas riure. Has quedat ben empastifat amb tota la melmelada i la xocolata del pastís. Però és que ara estàs tan dolcet. Em deixes llepar-te una mica. Bones notícies, bones notícies. Dolcet, dolcet, sembla que no només tu m'hi trobes de dolcet. Mira quantes abelles que venen.
Ai, quina mala sort! Males notícies, males notícies. Corre, corre, rateta! Mira quina quantitat d'abelles que venen per allà darrere! Va, que si ens piquen ens faran mal! Oh, quina sort que hem tingut! Allà al fons hi ha una cova! Entrem-hi, ràpid! Bones notícies, bones notícies! Corre, corre, conillet, que aquest os fa cara d'enfadat. Males notícies, males notícies. Osset, no t'enfadis! Nosaltres només ens volíem amagar de les abelletes. No sabíem que la cova era a casa teva. Ui, rata, sort que hem trobat aquest pal, perquè aquest os fa mala cara. Està una mica enfadat. Bones notícies, bones notícies. I tu creus que això són bones notícies? Mira com hem quedat desencarrimats. Més negres que el carbó. Oi, oi, que lletjos que estem. Males notícies, males notícies. Oh, que bé! Mira com corre! Ja se'n va! Hem quedat tots socarrimats amb aquest llamp! Oh, quina pinta que tenim! Fem riure i tot! Hem quedat més foscos que el carbó! Bones notícies! Bones notícies! Prou, para ja, conillet. Avui ens ha sortit tot malament. Això són males notícies, males notícies. Ja estic tip. Tens tota la raó, perdona, rateta. Només ens passen coses dolentes. Jo volia veure que tot estava bé, però tens tota la raó. Són molt males notícies, males notícies, males notícies. Oh, potser m'he passat una mica. Està desesperat el conillet. Ara ja fa bon temps i surt tot sol. Pobre conillet. Però, rateta, què fas amunt i avall? Mai t'havia vist així. I ara vas cap allà. Però què has trobat? Per què corres tan desesperat? Mai t'havia vist córrer tant. Conillet, conillet, mira què he trobat. El teu cistell. Ben segur que dins hi trobem alguna cosa que et torni a fer somriure. Bones notícies, no? Que feliç i content que estic. Molt bones notícies, molt bones notícies. Sí, conillet, jo també estic molt feliç i content. Molt bones notícies, molt bones notícies. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.